Per què aquells dos noms allà dalt? Doncs perquè aquell camp... L'Espai 31 va organitzar un recorregut pel patrimoni cultural de Cardedeu, aquest cop pels camps d'aviació del barri de la Granada. La ruta es va iniciar en el mateix local. Tot caminant, es van arribar als punts característics on es va ensenyar als assistents les entrades als búnquers, els possibles polvorins i altres elements militars escampats, també pel barri dels Dominics. Sí, al març vam obrir Espai 31, que és una llibreria de cultura popular, però que també fem rutes culturals, d'història i de patrimoni. I llavors, al juny vam fer una sortida a les tres ermites, vam anar a veure una sèrie d'ermites d'aquí al voltant, i tornant vam passar per aquí al camp d'aviació. Llavors la gent va comentar què era, va començar a explicar, però clar, vam dir que hi havia molta història i que estaria bé un altre dia fer una sortida per veure el camp i tota la seva història. I avui bé, ens hem reunit una vintena de persones, hem fet tota la volta al camp, hem anat veient refugi per refugi, explicant una mica les característiques tècniques, explicant tota la vida que es feia en el camp, la gent de Cardedeu que hi va treballar construint el camp o després a intendència, tota l'activitat militar que hi havia, d'avions, perquè és una part molt desconeguda. L'explicació va ser complementada amb la mostra dels elements històrics que en van formar part, com ara dues bales i amb la visita a l'interior d'un dels refugis. L'itinerari va ser recolzat per les explicacions del guia.